Bona nit, benvinguts un dilluns més a l'espai de l'entrevista d'actualitat. Avui tenim en Rafael Mas, que a part de que el coneixereu segur moltíssims per a la llibreria El Compàs, doncs avui ens ve a parlar com a membre de la Junta de la Unió de Botiguers de Cardedeu. Bona nit. Abans d'endinsar-nos en totes les tasques que fa la Unió de Botiguers durant l'any, les campanyes, les rebaixes, parlem una mica de com està el tema del comerç local a Cardedeu. Creus que la gent de Cardedeu compra en el nostre poble? Home, bé, jo crec que compra. El que caldria veure si compra prou, no? Evidentment, jo crec que no, si hem de, la paraula exacta és dir, no compra prou. Per què? Doncs no ho sé, perquè la gent pensa que potser no hi ha prou oferta per desconeixement. És una de les coses que nosaltres des de la Unió de Botiguers hem intentat i estem intentant analitzar per poder remediar. No? Aleshores ens trobem que, sobretot de gent que ha vingut nova al poble a viure els últims anys, desconeixen molt els establiments on estan situats. I un exemple és amb l'última fira que vam fer al carrer, on la gent es quedava sorpresa de les botigues que no havia vist mai. Botigues que tampoc estaven d'allà, botigues del Verge del Pilar, botigues de, fins i tot del centre, que la gent habitual, sempre hi ha fet la idea que hi ha una sèrie d'establiments, no coneixia. Tu creus que una persona que visca a Cardedeu pot fer les seves compres allò necessàries del dia a dia sense haver de sortir del poble? Jo no estic segur que sí. És més, les pot fer. Hi ha gent de fora, com són pobles més petits com Sant Antoni i Cànoves, que venen a comprar a Cardedeu. Per tant, vol dir que donem una oferta prou bona. Segurament hi haurà algun sector més difícil o on és més competitiu, això, però que jo crec que és una minoria del sector. Jo crec que amb l'oferta que hi ha actualment a Cardedeu un pot sobreviure tranquil·lament. I amb tota l'oferta que hi ha, llavors, quin és l'inconvenient? Què és el que falta al poble per acabar d'impulsar el comerç local? Jo crec que falta una mica per part de tots. Nosaltres, per la part de la Unió de Botiguers i dels comerços, és donar-nos potser a conèixer més, segurament una part d'això hi ha. Però per l'altre cantó, jo crec que hi ha una part de mentalització i d'atacs externs de la gent en què les grans superfícies o els grans centres comercials propers, com ser Granollers, Metropark, tot aquest, amb el seu matxaca directament cada dia a sobre d'anar matxacant, anar matxacant, arriba un moment que la gent es arriba a convèncer que anar allà, allà serà la glòria, no? I res més lluny. Aleshores, perquè només es valoren unes coses molt immediates, però no es valoren a fons una sèrie de coses, com és el servei, la proximitat, la resposta en cas de problema, i això és el que la gent potser ha d'anar-se mentalitzant. Creus que hi ha algun problema de mobilitat? Perquè potser la gent diu, posats a agafar cotxe, me'n vaig allò, això que deies, a Mataró Park. La gent està clar que un cop el cotxe se'n va pot tenir aquesta opció, però Cardedeu ha tingut els seus problemes de mobilitat, potser encara en té algun, però també hem de dir que amb el tema de l'aparcament, per exemple, doncs, des que està regulat en zona vermella vigilada, ha millorat i es veuen espais, es veuen aparcaments buits. I tot i així ens podria ser que la gent tingués la sensació que a vegades no n'hi ha, però perquè ens anem a parlar de moments puntes, com pot ser el divendres o el dissabte, on es concentra la compra. No? I a part d'aquesta competència, això més sòlida que està fora del poble, tenim un altre afegit, un context allò de crisi econòmica, que segurament doncs, ha afectat el poble. Evidentment. Ha afectat a tothom. Qui digui que no li ha afectat, potser hi ha algú que té la sort que no li hagi afectat, però fins i tot aquest se'n ressent i es frena a l'hora de comprar perquè qui sap com anirà això, no? Ja fa temps que es parla de crisis i que el comerç hi ha hagut crisis i molts establiments ja fa molt temps que han notat el descens amb les vendes. Ara, actualment, això ja és una mica alarmant. Aleshores, hi ha botigues que... Això estava clar que la gent ha començat a retallar i a primeres necessitats, i qui no pot, evidentment, estar en una situació crítica, que ja té prou pena, en retalla perquè no pot, i qui pot retalla perquè li sembla que així potser es prepara de cara al futur. No? I a més d'aquest context de crisi econòmica, se'ns afegeix la pujada de l'IVA. Això a vosaltres, als botigues, com us ha afectat? Jo crec que aquí hi ha una gran labor per part dels comerços a Cardedeu, i suposo que en general, per poder que això es transmeti al mínim en l'usuari final, o sigui, per retardar, bàsicament, perquè nosaltres, evidentment, a partir de l'1 de juliol, si fas una factura, ha de portar el 18% d'IVA, si portava el 16, no? Però sí que el que es pugui fer és adelantar les compres, fer previsió de compres, per mirar que aquest producte
no l'hagis de tocar fins realment que s'acabin les existències. Això vol dir que, a efecte real, podem retardar 2 o 3 mesos l'efecte aquest de la pujada de l'IVA, depenent del sector, evidentment, no és el mateix uns que els altres, però jo diria que la pujada de l'IVA, tot i que aquest 2%, que sembla que en cada article les notes, potser serà més palès a la campanya de Nadal. I aquesta previsió, aquesta estratègia, l'ha seguit molts... Jo crec que sí, i que sóc conscient que Cardedeu ho ha fet gent, i no precisament per un tema egoista de dir, bueno, si jo compro barat i mira tot això que tinc... Per una especulació, bàsicament, sinó pel fet de vistes com estan les situacions, doncs clar, l'únic que ens faltava és haver de pujar els preus al juliol, no? Aleshores jo penso que és com un servei, com a dir, escolta'm, aquí estem i nosaltres amb la nostra part que podem fer, doncs no tocarem els preus fins que no sigui realment necessari. Llavors, davant d'aquest context difícil per al comerç local, a la Unió de Botiguers diguéssim que s'uneix per intentar, doncs, reviure i impulsar aquest comerç local. Llavors, etapes de rebaixes, dueu a terme diferents campanyes. Llavors, vosaltres noteu realment en aquestes etapes de rebaixes que la gent s'impulsa per comprar? Bé, amb les etapes de rebaixes, en els últims anys s'ha notat molt que la gent espera molt a la rebaixa a comprar. Hi ha grans descomptes, ho veiem, i és clar, això també porta un problema, que és que en les botigues el marge comercial que té un establiment és per poder sobreviure i pagar les despeses diàries que tens. No? Aleshores, si tot ho acabes venent a l'època de rebaixes, tot es distorsiona una mica. No? Amb això tampoc hi ha ajudat el temps. Moltes vegades, quan no fa el temps que ha de fer i la gent espera comprar, doncs clar, si no fa fred no compren la roba d'abric i si no fa calor no compren les sandàlies. Mm. Tot això va retardant, en el qual una part important de la venda normal es trasllada a les rebaixes, i això... Ara, gràcies que treguis estoc, no? Perquè en definitiva està bé, però és clar, no el preu que hauria de ser.